Les raons que ens han portat aquí des de fa molt de temps són prou importants com per fer palès el desencant i la necessitat que hi ha de revertir totes les retallades que s'han produït des del 2011 en l'àmbit de l'educació concretament. Ara és el moment idoni i el més lògic per, mentre s'estan fent la distribució de diners en diferents partides en àmbits educatius, revertir i demanar tot això que ens ha tret als sindicats d'ensenyament, però tota l'educació pública en general. La demanda que fem es pot quantificar en 142 milions d'euros pel pressupost de l'any 17. Algunes sembla que estan incloses, però la bàsica, que és el retorn de l'horari lectiu, doncs aquesta mesura no està inclosa. Nosaltres pensem que el primer que s'ha de fer és atendre les demandes del professorat, de les escoles, que són els que saben el que necessitem, i llavors doncs aquí faltaria una resposta per part del Parlament en positiu. Volem que el departament decideixi, té a les seves mans una decisió, i és o negocia o anem al conflicte. Si ara invertíssim el que s'invertia en el 2010, referent al PIB, que era un 3%, tindríem 1.200 milions més d'inversió a l'educació.